Durant una de les seves caminades van descobrir que en aquesta zona natural s'acumulen restes d'obra, matalassos i ferros oxidats, entre d'altres. També que hi ha nombroses caravanes i assentaments il·legals. Asseguren que a la zona falten voreres i que no hi ha prou enllumenat públic. Denuncien que en aquest punt on ens trobem, al final del carrer Pollença a Calavadella, s'ha convertit en un autèntic abocador. Han trobat tot tipus de residus, des d'ampolles, llaunes, fins a vehicles cremats i abandonats. Nosotros queremos conseguir que políticamente hagan algo. Yo sé que la culpa es de nosotros, que genéricamente somos, pues bueno, vamos a decirlo claro, somos guarros. Es decir, no tenemos una solución. Pero yo creo que poco a poco, aportando cada uno nuestro granito de arena, podemos cuidar un poquito más la isla. Des de l'Ajuntament asseguren que han realitzat diverses inspeccions i han iniciat el requeriment de neteja del solar, que és de titularitat privada. Si no es netejàs, el consistori podrà actuar de manera subsidiària i reclamar les despeses als propietaris, a banda de sancionar-los econòmicament.